Bona tarda. Aviam, aixecaré això una miqueta. Bona tarda, gràcies per haver vingut, diguem-ne, a aquesta xerrada que jo vull... O sóc de metall o hi ha algun problema. Aquí? Sí? No, ara que podem... Sí? S'escolta? Bueno, jo crec que tinc veu suficient per parlar, o sigui que no hi ha cap problema. Suposo que amb això... És que jo tinc un problema, i els que em coneixen ja ho saben, jo sóc incapaç de donar una xerrada assegut. Incapaç. No he estat mai capaç de parlar darrere de la taula. Diuen els meus alumnes que és esgotador venir a les meves classes perquè com començo a caminar d'un costat cap a l'altre, doncs no és perquè reflexionin, sinó perquè els fa mal el coll de mirar on està el professor en tot moment. Però jo sóc incapaç, o sigui, no em sento còmode posat darrere d'aquestes taules. O sigui que per això li vaig demanar fer-ho en peus per poder parlar. La primera qüestió que vull és agrair-vos la vostra presència. Sé que molts de vosaltres teniu una experiència i un coneixement sobrat en molts d'aquests temes i jo el que vull és compartir amb vosaltres algunes qüestions rellevants o que almenys jo crec que són rellevants per discutir alguns dels temes vinculats amb aquests conceptes, resolució alternativa de conflictes intrainstitucionals i el paper que ha de jugar la mediació dins d'aquesta situació. Per fer... Aviam. Quietos. Molt bé, ja està. Perfecte. Ha estat tot fantàstic. Aviam, el primer que jo volia fer és presentar una qüestió que a mi em sembla que és fonamental per fer una discussió. Per alguna raó, històricament, en molts llocs, del món, la discussió entorn a aquestes qüestions s'ha plantejat en termes de mediació sí, mediació no. Com si això, aquesta discussió, fos una discussió interessant, fos una pregunta interessant. A mi em sembla que és una pregunta poc interessant, perquè la discussió de mediació sí, mediació no, només té una resposta possible, que és depèn. Depèn de per què, depèn de per... com ho farem, depèn de quin context de resolució, depèn de moltes coses. Llavors, a mi em sembla que el primer pas que hem de fer per discutir aquesta qüestió del paper que pot jugar la mediació com una eina de resolució de conflictes en l'àmbit intrainstitucional, per fer aquesta discussió, a mi em sembla que hem de fer primer un marc teòric, filosòfic, de què estem discutint. I per fer aquest marc, jo volia avui plantejar... dos qüestions que em sembla que són importants per parlar d'aquest marc on discutirem si mediació sí i mediació no. El primer marc, encara que sembli estrany, té a veure amb, diguem-ne, una qüestió que és la pregunta del concepte de conflicte. Em sembla que d'alguna manera pensem que la mediació és una eina per resoldre conflictes. Suposem que acceptem tots que això és així i tots estem parlant de la mateixa qüestió. Ara, la primera qüestió que a mi em surt és plantejar la pregunta de a què li estem parlant o què estem parlant quan diem conflicte. Ja veureu que això és important per al que després diré. En línies generals, a mi em sembla que podríem com pensar tres grans grups històrics de respostes a la pregunta què és un conflicte. Històricament, els primers que van parlar del conflicte veien el conflicte una qüestió de caire intrapersonal. El conflicte és una cosa que passa dins de les persones. És una tensió, és una confrontació entre diferents estats mentals de les persones. És a dir, quan jo desitjo fer una cosa però haig de fer una altra, diem que tinc un conflicte amb mi mateix. I aquesta concepció, aquesta manera de parlar, és una manera de comprendre la idea de conflicte. Veurem després que això és important perquè els autors que veuen el conflicte en el sentit intrapersonal veuen en la mediació un procés de caire terapèutic. I aquesta relació entre conflicte en l'àmbit intrapersonal
i caracterització terapèutica de la mediació és un tema important per comprendre la relació entre una concepció del conflicte i una manera d'entendre la mediació. Aquesta és una manera de treballar. La segona manera de treballar és comprendre el conflicte com una tensió que existeix a les nostres societats entre, diuen els autors que han pensat des d'aquest punt de vista, entre dos grans grups, els opressors i els oprimits. Quan mirem les societats, diuen aquests autors, com el Marx, etc., diuen, quan mirem la societat el que trobem és gent que oprimeix i gent que és oprimida. Què és el conflicte? El conflicte és la lluita dels oprimits per alliberar-se de l'opressió. Quan els autors que es dediquen a la mediació veuen el conflicte en aquest sentit, ens parlen d'una mediació que produeix pau social, que produeix la pau social. Fixeu-vos que és molt diferent comprendre la mediació en el sentit d'una eina per treballar en el conflicte intrapersonal que veure la mediació com una eina per treballar el tema de la pau social o el conflicte social. El tercer grup de concepcions del conflicte, que té a veure amb autors com Max Weber, Simmel, Kosser, és aquells que conceben el conflicte com un problema de relació interpersonal. I un problema de relació interpersonal que es materialitza en la incompatibilitat d'objectius de les persones. Parlar de conflictes és parlar d'objectius incompatibles. Quan jo vull una cosa i necessito l'altra i l'altre vol o té un objectiu que és incompatible amb el meu, diem que tenim un conflicte. O aquests autors parlarien en aquest sentit de l'existència d'un conflicte. Quan parlem de la mediació com una eina per treballar amb aquesta noció de conflictes, la mediació el que busca és modificar la manera en què les persones es relacionen. No té cap sentit la discussió de caire terapèutic, no hi ha una pregunta interessant que és produeix la mediació efectes terapèutics? És irrellevant. El que nosaltres estem pensant quan mirem a la mediació com una eina de resolució de conflictes en aquesta noció de conflicte és si hi ha un canvi en la manera en què es relacionen aquestes persones. Llavors, el primer que vull assenyalar des del marc teòric, perquè després l'utilitzaré, és aquesta concepció. Preguntar-se sobre si la mediació sí o la mediació no en l'àmbit intrainstitucional requereix, primer, en la meva opinió, prendre la decisió de quin tipus de conflicte, de quina concepció del conflicte estem parlant per intervenir-hi en ella. I això no sempre es tenen en consideració quan desenvolupem aquest tipus de projecte. O sigui, la primera qüestió que vull assenyalar és pensem aquí a quin tipus de conflictes volem o amb quin tipus de conflicte volem treballar. No sent excloients, jo puc desenvolupar una proposta de mediació que treballi una tipologia de conflicte i una altra proposta de mediació que treballi altres metodologies de conflictes. El que sí que em sembla que és important, i això és part de les conclusions de la meva ponència, és que diferents models de mediació treballen amb diferents concepcions del conflicte. El principi del debat no pot ser la mediació, el principi del debat ha de ser el conflicte, perquè és amb ell amb què volem treballar. Si comencem discutint, davant de tot, comencem a discutir si mediació sí o mediació no, i encara no ens hem preguntat per què i amb quin conflicte volem treballar, doncs tenim un problema. Hem posat el caballo delante del carro. I això és una qüestió que a mi em sembla que no funciona. El segon requeriment, o la segona pauta, és encara més important per mi que la primera, per discutir sobre mediació sí i mediació no. Què és la discussió, una discussió important que va posar de manifest primer un autor que es diu Remo Entelman, que jo vaig tenir l'oportunitat de treballar amb ell, però que es va fer pública perquè algú la va dir en anglès i sembla que les coses quan es diuen en anglès són més interessants que quan es diuen en altre idioma. I llavors Entelman va passar tota la seva vida defensant això i fins que algú no ho va dir en anglès ningú li va prestar atenció.
Bueno, ara que ja ho han dit en anglès i en altres idiomes, doncs podem dir-ho en català en aquest cas per veure si s'entén aquesta distinció. Què és el tema de la normativitat del conflicte? La idea fonamental és que hi ha conflictes normatius i conflictes no normatius. Si pensem el conflicte com una relació d'incompatibilitat d'objectius, direm que tenim un conflicte normatiu quan hi ha una norma que ens diu qui té raó i qui no en l'objectiu que està pretenent. Hi ha un conflicte normatiu quan hi ha una norma que ha pres posició, que ha defensat l'objectiu d'una de les parts com un objectiu correcte, normativament correcte, i l'altre objectiu de l'altra part com un objectiu no correcte o normativament no correcte. Això, aquest tipus de conflictes, es diuen conflictes prohibit versus permès, perquè algú té prohibit fer alguna cosa i l'altre té permès reclamar que no la faci. Davant de, o enfront d'aquest tipus de conflictes hi ha un altre. Hi ha conflictes que es diuen conflictes permès versus permès. Un conflicte és permès versus permès quan la reclamació, quan l'objectiu que està pretenent cadascun dels actors del conflicte i que és incompatible com amb els dels altres, no tenen un reflexe de caire normatiu. No hi ha cap norma que reconegui, que identifiqui l'objectiu com un objectiu prohibit o com un objectiu obligat. Aquest tipus de situació es diu conflictes prohibit versus, permesos versus permès, o permès versus permès. Per què és important aquesta distinció? Bé, a mi em sembla que és important per dues qüestions. En primer lloc, quan jo parlo de conflicte normatiu i conflicte no normatiu, no hem de pensar en conflictes jurídics i conflictes no jurídics. Crec que això és un greu error i és una simplificació de la distinció. Hi ha normes que no són normes jurídiques. Hi ha normes, per exemple, dins d'una escola jo puc trobar conflictes normatius i conflictes no normatius. Dins d'una presó jo puc trobar conflictes normatius i conflictes no normatius. La clau és comprendre que hi ha una norma que regula el procés d'interacció de la relació conflictiva. Si aquesta norma pren posició d'un objectiu davant de l'objectiu de l'altra part, es diu que el conflicte és normatiu. Sigui que això és a la comunitat, a l'empresa, a l'escola, a la presó, sigui on sigui. Si no hi ha cap norma que prengui posició en aquest sentit, se'n diu que el conflicte és no normatiu. La distinció em sembla que és important per una qüestió. En els conflictes permès versus permès hi ha discussions que no tenen sentit. Per exemple, no té sentit en un conflicte permès versus permès la discussió de si la resposta ha de ser sancionadora o no. Perquè per definició un conflicte permès versus permès no importa la vulneració de cap norma. Llavors, el que discutirem quan parlem en termes de mediació sí o mediació no en un conflicte permès versus permès serà si és eficient, si és eficaç, si produeix el resultat, quin model de mediació volem, això és el que parlarem. Però quan parlem d'una mediació en un àmbit de conflictes prohibit versus permès apareix una discussió important, que és en quina mesura té sentit acceptar i incorporar la idea de que necessitem una metodologia que substitueixi la resposta sancionadora. Aquesta és una discussió que només té sentit en l'àmbit dels conflictes prohibit versus permesos. Bàsicament, jo després us deixo això, si serveix per alguna cosa, el PowerPoint, per suposat, perquè qui li interessi. Insisteixo en aquesta idea per una qüestió que veurem ara. El conflicte permès versus permès no requereix un debat respecte de la sancionabilitat o no de la resposta en el comportament dels sectors dins del conflicte. Llavors, allà no tindrem aquest debat. Quan volem treballar en conflictes prohibit versus permès, llavors sí hem de
incorporar un debat molt més profund i molt més previ, que és, jo us he posat aquestes dues preguntes, és necessària una resposta de caire sancionador o no? Quan jo tinc un conflicte prohibit versus permès, la primera pregunta és, necessitem respondre des del punt de vista de la sanció o no necessitem respondre des del punt de vista de la sanció? Segon, té sentit generar una resposta que aparti el discurs de la vulneració de la norma? I aquest és el discurs. Té sentit generar una resposta davant d'aquest conflicte que aparti el discurs de la vulneració d'una norma, que ignori el fet de que ha hagut una norma que ha estat vulnerada? Sí o no? Però insisteixo, això té sentit dins del conflicte prohibit versus permès. I la segona, la tercera pregunta important, quin és el tipus de resposta sancionadora que volem incorporar? Fixeu-vos que des del punt de vista del discurs previ de mediació sí o mediació no, com ara mostraré, el canvi és substancial. El debat que justifica l'ús de la mediació en un conflicte permès versus permès no té res a veure amb el discurs que s'utilitza per defensar la mediació sí o la mediació no en un context de conflicte prohibit versus permès. No tenen res a veure, perquè discuteixen coses diferents, de la mateixa manera que discuteixen de coses diferents si parteixen de conceptes o concepcions de conflictes que són diferents entre si. Probablement, el discurs dins del conflicte normatiu que li dona el marc de referència més clar, a la meva opinió, per l'utilització de la mediació, ha estat, és i crec que en el curt termini no canviarà. Dic això perquè, com sabeu, cada any trobem algun nou model, per exemple, de mediació. Tots els anys, a l'estiu, arriba el hit parell del verano, que és algun model de mediació que apareix i tothom correm per aprendre què és realment mediar, perquè durant els uns 20, 30, 40 anys no ho hem fet malament. Llavors, de moment, sembla que això de la justícia restauradora o restaurativa, algú té alguna discussió, m'han dit més d'una vegada que restaurativa és un anglicisme. El que passa és que a mi, jo tinc una hermana que es dedica a restaurar mobles, i quan jo parlo de justícia restauradora em sona com que estem treballant amb un moble, no sé, és una cosa que em sona malament, però bueno, no importa. Probablement el context filosòfic i teòric que pot justificar o en el qual podem generar un debat respecte de si mediació sí o mediació no, en l'àmbit del conflicte normatiu, insisteixo en aquesta qüestió, després tornaré sobre el conflicte no normatiu, en l'àmbit del conflicte normatiu és la discussió de la justícia restauradora. Què és la justícia restauradora? Bueno, això crec que és tan perillós com preguntar-se què és la mediació. Sempre he dit, ja ho saben alguns que m'han escoltat alguna vegada, que si vostès volen veure un bon conflicte, juntin cinc mediadors i preguntin què és la mediació. I van haver un conflicte, veuran un conflicte com mai han vist, perquè no ens posem d'acord què és i què significa el tema de la mediació. Però en tot cas, el que em sembla és que hi ha algunes idees claus, cada vegada més assentades al món, respecte de què és el que proposa, com és el marc de discussió que pretén generar la justícia restauradora. En primer lloc, jo us he posat aquí, la justícia restauradora és una filosofia, és una manera de comprendre, és una manera de defensar un procés que estableix la manera de reaccionar davant d'aquelles situacions on hi ha un conflicte normatiu. És a dir, algú ha vulnerat una norma. Un punt important que vull assenyalar és el següent. La justícia restaurativa o restauradora no pensa, o crec que no ha de ser pensada en el sentit d'algú que vulnera una norma, que es denomina victimari, i algú que pateix la norma vulnerada, que es diu víctima. Vull dir això perquè jo puc desenvolupar una intervenció de justícia restauradora en situacions on tots dos han vulnerat normes. S'ha d'anar en compte amb la idea que la justícia restauradora només és pensada en el sentit que algú ha vulnerat la norma, que es diu victimari, i algú ha patit la vulneració de la norma, que es diu víctima. I de vegades això, i fer aquesta distinció, més enllà de la pura teoria, a la pràctica és tot un problema.
Però això no inhibeix la possibilitat de desenvolupar una intervenció de justícia restauradora. I segona qüestió, que vull tornar a assenyalar, que ja ho he fet, ara ho diré des d'una altra qüestió. Avui al món hi ha programes molt interessants d'escoles restauradores. O sigui, hem d'anar en compte en pensar que el discurs de la justícia restauradora és un discurs que té a veure amb la comissió d'un delicte. El discurs de la justícia restauradora té a veure amb la vulneració d'una norma. I si nosaltres acceptem que hi ha diferents tipus de normes i que en les relacions quotidianes dins d'una aula pot haver-hi conflictes normatius i conflictes no normatius, la justícia restauradora també té alguna cosa a dir en l'àmbit dels conflictes normatius dins de l'escola o dins de les presons. És a dir, insisteixo en això perquè hi ha una visió simplificadora del que és i del que significa la justícia restauradora. I em sembla que és una cosa molt més important que la idea de pensar que la justícia restauradora té a veure amb la justícia juvenil o té a veure amb la comissió d'un delicte. Jo he intentat fer un breu resum, cosa que no és senzilla, perquè insisteixo que definir la justícia restauradora és un debat complex i difícil, que avui en dia el món s'està desenvolupant. He intentat fer un resum de què és o quins són els principis restauratius, més enllà, insisteixo, del discurs propi de la justícia juvenil o de la justícia en el sentit de resposta fins davant de la comissió d'un delicte. I jo crec que fonamentalment els principis que defineixen la justícia restaurativa en un sentit ampli són aquests cinc. En primer lloc, el que diu la justícia restaurativa és que quan en una relació hi ha un conflicte que és el resultat de que algú ha vulnerat una norma, això produeix un desequilibri. Insisteixo, encara que sigui dins de l'aula, encara que sigui en la relació dins d'una comunitat, dins d'una empresa o dins del que vosaltres vulgueu. No és necessari mirar la comissió d'un delicte per veure aquest desequilibri. El que és desequilibrant per la justícia restauradora és que la relació entre tots dos estava basada en unes pautes de comportament que algú ha vulnerat. I aquesta vulneració de la relació pautada normativament produeix el desequilibri. La vulneració de la relació pautada normativament produeix el desequilibri. La segona qüestió, el segon principi, que en el que insisteix la justícia restaurativa, els principis de la justícia, principis restauratius, és que el desequilibri produeix un dany. Un dany que especialment per la justícia restaurativa té a veure amb la relació. El que la justícia restaurativa vol reestructurar, vol canviar, vol transformar és la relació. Perquè per la justícia restaurativa el que ha quedat trencat és la relació. Quina relació? Moltes relacions. No només la relació entre els dos nois que s'han barallat a meitat de l'aula o entre els dos interns que s'han barallat a un dels espais de la institució. Les relacions de cadascun d'ells amb la resta d'interns, amb el personal, amb els professionals que estan treballant dins d'aquesta institució. Tot el que siguin aquestes relacions, segons la justícia restaurativa, queda trencada en el mateix moment en què algú genera un comportament contrari a la norma. La ruptura d'aquesta pauta normativa implica una ruptura de les relacions. I això em sembla molt senzill. Quan el professor veu que a classe dos alumnes es barallen, no només s'ha trencat la relació entre ells, es trenca la relació d'ells amb els professors i del professor amb la resta de la comunitat, amb la resta de l'aula. Llavors, el que assenyala la justícia restaurativa, i ara insistiré també sobre aquesta idea, és que la intervenció sempre ha de tenir una visió de pensament sistèmic. La clau són totes aquelles relacions que queden trencades per l'acció contrària a la norma per part d'un o d'ambdós actors del conflicte. Tercer, per la justícia restaurativa la paraula clau es diu responsabilitat o responsabilització. La idea principal és aprendre, generar un sistema que permeti
a aquelles persones que han trencat aquesta pauta de relació, aquesta pauta normativa, responsabilitzar-se per al dany que han produït. I aquesta responsabilització per al dany que han produït és paral·lela a la generació d'una obligació de reparar, de restaurar allò que està trencat. És a dir, estem obligats perquè som responsables. Aquesta és la idea del discurs de la justícia restaurativa. I el que anirem a treballar és aquesta responsabilització, sigui de tots dos, sigui de la comunitat, sigui de tots aquells que estan implicats dins de la interacció que trenca la pauta normativa. Quart, i una qüestió molt important, perquè és el que explica quin és l'adversari de la justícia restaurativa. L'adversari de la justícia restaurativa és la resposta retributiva, el que s'ha donat a, el que es diu com justícia retributiva. I on està el xoc entre aquests dos sistemes? Bé, jo crec que en el punt 4. Per a la justícia retributiva, la sanció és un fi en si mateix. Castigar té sentit. I té sentit més enllà d'altres qüestions. Jo recordo sempre una vegada en una conferència a Mèxic, algú em va dir si jo pensava que castigar un noi que arriba tard a classe a que netegi els banys és una proposta restaurativa. I jo li vaig dir, si em pot explicar com es relaciona netejar els banys amb aprendre a arribar a l'hora a classe, sí. Si no pot connectar aquestes dues idees, no s'entén per què castigar un noi té sentit. Ell estava pensant retributivament. El càstig és un fi en si mateix. Castigar el que trenca la pauta normativa té sentit per si mateix. La justícia restaurativa el que demana és no pot ser. No hi ha raó en el càstig com un fi en si mateix. Hem de transcendir la idea del càstig que comença i s'acaba en lo haces, lo pagas. Hem de pensar des d'un altre costat. I aquest pensament des d'un altre costat ens ha de portar al que hem vist abans, a responsabilitzar, a trencar, diguem-ne, a reparar i a equilibrar el desequilibri que s'ha generat. I l'última pauta, i aquest és un punt important, és el tema de la participació. De la participació de tots aquells que estan implicats dins del conflicte. La idea principal de la justícia restauradora és que en última instància, el que necessitem és que tots aquells actors, tercers, bueno, són categories, actors del conflicte, entre aquestes són categories típiques de la teoria del conflicte, però tots els factors que estan implicats en aquesta situació és interessant que participin del procés d'interacció. És important que tinguin un rol, que tinguin un lloc per definir què hem de reparar i com hem de reparar. Aquesta és la idea principal de la justícia restauradora en aquest sentit. Quan s'aplica la justícia restauradora? Molt bé, el món, la visió de la justícia restauradora en qualsevol àmbit, però, per exemple, en el que ens interessa, en l'àmbit, especialment en l'àmbit de penal, la justícia restauradora té com tres àmbits on comença a produir efectes. El primer i el més comú, perquè és el que normalment s'utilitza, per exemple, en l'àmbit de justícia juvenil, es treballa a partir del principi d'oportunitat de fiscalia. És la fiscalia, Convenció de Drets del Noi, etc., Beijing, Tòquio, és la fiscalia la que, al desenvolupar la resposta del sistema, utilitza aquesta idea del principi d'oportunitat. És a dir, si correspon o no, si la millor resposta per a aquest noi, en aquest cas, davant d'aquest conflicte, és la utilització del procés judicial, una visió retributiva pura i dura, o bé necessitem una resposta de caire restauratiu. I allà, ara ho veurem, comença un ventall de possibilitats, una de les quals es diu mediació. Una de les quals es diu mediació. No hi ha cap definició que digui que la resposta del principi, a partir del principi d'oportunitat s'esgota en una resposta que es diu mediació. Hi ha molts treballs, hi ha moltes eines que es treballen per poder produir l'efecte fonamental, que és la responsabilització i la reparació del vincle que ha estat trencat. En alguns països,
A més, es treballa a nivell de probation, que és a dir, es treballa a un moment del procés judicial on ara és el juez, el jutge, el que pren la decisió de suspendre el procés de prova i utilitzar mecanismes de justícia restaurativa o restauradora per treballar amb aquest noi o per treballar amb aquest adult. En l'àmbit de la justícia restauradora en adults està molt desenvolupat, sobretot a nivell de probation, més que a nivell de principi d'oportunitat. Hi ha un molt bon nivell de desenvolupament de la justícia restauradora en probation. I si això no funciona, i arribem al moment que té a veure amb aquesta xerrada, apareix el procés d'intervenció de justícia restauradora post-sentència. És a dir, una vegada aquesta persona ha estat ja sancionada, condemnada, el que sigui. Insisteixo, només és una qüestió de terminologia. Jo puc aplicar aquests tres moments en un conflicte de nois que es produeix dins d'una aula en una escola. No heu de pensar, perquè crec que si no es veu la potencialitat que hi ha darrere de la proposta restauradora, no hem de pensar això només en termes de quan veu el jutge. Jo puc treballar post-sentència, i post-sentència vol dir una vegada ha complit, ha fet allò que el director del col·legi li ha demanat com a sanció i li ha aplicat com a sanció. Llavors ho puc fer abans o ho puc fer després. Ara ja m'aproximo. Dins d'aquesta idea del programa de la justícia restauradora, dins d'aquesta manera de comprendre la situació, hi ha una gran diversitat de programes, una gran diversitat de programes al món. Hi ha moltíssims programes que estan, o projectes polítics, tècnics, que estan apuntant a la idea de diversificar la resposta davant de conflictes on hi ha una vulneració de la norma. I jo us he portat 5, però hi ha un munt més. 5 perquè m'interessa mostrar un punt important que té a veure amb el paper que pot jugar la mediació. Per exemple, hi ha programes de conscientització i generació d'empatia amb les víctimes, que són programes on, per exemple, es treballa la relació del victimari, que ja està intern, amb la víctima, i veure com aconseguim un procés de presa de consciència i de responsabilització del victimari, l'intern, davant de la víctima que ha patit els danys de l'acció del victimari. Un tipus de treball. Altre, programa de reparació. Bueno, en aquest tipus de casos el que es fa és generar programes, el banc del temps, etcètera, etcètera, dins de presó, que permeten que el victimari produeixi una reparació de la víctima. Insisteixo que per la justícia restaurativa posar una persona en una presó o condemnar una persona en un règim tancat no implica de cap de les maneres ni una restauració de la relació, que és el que volem, ni sobretot un procés de responsabilització per part d'aquella persona que ha estat condemnada o que ha estat castigada pel que ha fet a l'aula. Llavors necessitem alguna cosa més. El que diu la justícia restauradora és que necessitem generar espais perquè el victimari pugui reparar, encara que sigui dins de la institució, a la víctima que està fora. Insisteixo que l'exemple més interessant, a la meva opinió, són els temes del banc del temps, on el victimari dins de presó pot fer treballs que aprofiten a la víctima fora de presó. I aquesta connexió que es fa en molts llocs i que es fan aquest tipus de treball, em sembla que és interessant. I aquí és un punt on vull senyalar la qüestió per una diferenciació que faré després. Hi ha programes que es diuen programes d'encontre. El programa d'encontre és un programa de mediació o diàleg, no és el mateix el procés de mediació, el procés de diàleg entre la víctima i el victimari. Hi ha tot un mediador, que es diu mediador, que el que fa és preparar a la víctima i al victimari per aquest encontre. I fa tot un treball de preparació previ al moment on aquests dos es veuran i podran parlar. Això és una mediació, fixeu-vos, dins del programa de justícia restauradora, però és una mediació que treballa amb la víctima i el victimari. Per cert, és a dir, des del punt de vista del que a vosaltres us interessa, treballa amb algú que està dins de la institució
i amb algú que està fora de la institució. I no té res a veure amb les mediacions que es fan amb persones que estan totes dins de la institució, perquè tenen pautes i són models d'intervenció diferenciats. Encara que tots dos es diuen mediació, però un treballa d'una manera molt particular i l'altre treballa d'una manera diferent. Programes de relació de la presó amb la comunitat, com relacionem a la presó, els presos, amb la comunitat, la idea de com aconseguim que els processos d'aïllament quedin limitats, els processos d'aïllament, com diuen els restauradors, no són no només el procés d'aïllament dels condemnats, el procés d'aïllament de la presó completa, davant de la comunitat, al costat de la comunitat. Ningú vol relacionar-se. Aquesta idea per la justícia restauradora és un error. Hem de corregir perquè no podem continuar construint institucions que aïllin... Que aïllin? Bueno, sonava estrany això. Bueno, que aïllin a l'intern, però que aïllin a la institució de la comunitat. No només hem de treballar per connectar a l'intern amb la comunitat, hem de treballar per connectar a la presó, a la institució amb la comunitat. I arribem al tema que té a veure amb lo intrainstitucional. Què es diuen normalment? Es diuen normalment programes de resolució de conflictes. Programes de conflict resolution. Els programes de conflict resolution el que faran és com treballem una perspectiva restauradora dels conflictes que sorgeixen dins de la institució. D'aquells que apareixen de manera interna a la institució. Tots els anteriors, els quatre anteriors, treballen de la relació, un conflicte que té intra i extern, extern e intern. Aquesta visió del conflict resolution és la visió que té a veure amb programes que el que volen és treballar conflictes interns a la institució. I aquí tenim, els programes aquests tenen com tres visions. Primera, s'utilitzen per evitar l'ús de la violència. Per exemple, una qüestió important és si preguntem mediació sí o mediació no, la pregunta interessant és per què? Per a què volem ficar la mediació? Jo crec que això és una qüestió molt important. Em sembla a mi, o potser estic equivocat, però posar mediació per posar mediació em sembla que no té cap sentit. La mediació no té cap capacitat, i això ho podem discutir després, no té cap capacitat, en la meva opinió, per autojustificar-se per si mateixa. La mediació és un procés. Si volem fer mediació és perquè pensem que aquesta eina produeix certs efectes. Llavors el primer que hem de definir és quins són els objectius, els efectes que volem produir institucionalment per utilitzar la mediació. La justícia restauradora té aquests tres objectius quan parla de la utilització dels programes de resolució de conflictes. Primer, la idea d'evitar la violència. Hi ha estudis que mostren que l'ús de certes tècniques per resoldre el conflicte normatiu intrainstitucional a través de mecanismes que són restauratius, un d'ells es diu mediació, en aquest cas produeix una reducció de les respostes violentes. Primera possibilitat. Segona possibilitat, perquè volem que els presos o els interns aprenguin a responsabilitzar-se dels seus conflictes. Hi ha estudis que mostren que l'ús de les mecanismes, de les eines de la justícia restaurativa en els conflictes interns produeixen un procés de responsabilització. Ja ho he dit abans, això és el que pretén aconseguir la justícia restaurativa, que la persona que té el conflicte amb l'altra es responsabilitzi. Llavors utilitzarem mecanismes per produir aquest procés de responsabilització. Per cert, una qüestió important. Jo puc aconseguir una solució pacífica, i això vol dir no violenta, però no responsabilitzada. I això em sembla que és un punt molt important. De vegades s'utilitza aquestes eines per assolir el primer dels objectius, és una reducció dels processos de violència. Però la reducció dels processos de violència no necessàriament comporta un procés de responsabilització. I el fet és que la violència que avui amainem, demà la tornem a portar, perquè no hem produït un canvi en termes de responsabilització en aquest sentit. I per últim, una qüestió que em sembla que és molt important. De vegades,
deien abans que vivim en un context de conflictes. Jo no sóc tan optimista, jo em defineixo com un pessimista antropològic. Jo no crec que l'ésser humà hagi estat definit o dissenyat per resoldre conflictes. Jo sempre he cregut que l'ésser humà ha estat dissenyat per generar conflictes. Nosaltres som màquines perfectament dissenyades per generar conflictes. Ara, quan arriba el moment de resoldre els conflictes, són bastant incompetents, per dir-ho d'una manera molt senzilla. Llavors, el problema és que moltes vegades el tema és com ensenyem a les persones, això sí, a assolir que a la seva vida, a les seves relacions, hi haurà relacions conflictives, hi haurà relacions coordinatives o cooperatives. Ara no em detendré en el tema de la distinció. Però de vegades s'utilitza els mecanismes de justícia restaurativa precisament perquè la gent aprengui a assolir, aprengui a encarar relacions conflictives i aprengui a encarar que això és part de les seves relacions quotidianes. Llavors, la idea d'un programa de justícia restaurativa que vol treballar la resolució de conflictes intrainstitucionalment pot buscar produir qualsevol d'aquests o els tres efectes que són aquests tres. Reduir la violència, responsabilitzar i assolir les relacions conflictives. Ara, jo vull assenyalar, abans d'entrar ja per finalitzar en el tema de la mediació intrainstitucional, vull assenyalar una qüestió que a mi em sembla que és molt important. I és, jo crec que hem de començar, a la meva opinió, a pensar realment sistèmicament el que estem fent. I crec que això és important perquè si no, en la meva experiència és que generem programes que són esquizofrènics. És a dir, tenim nois que segons qui li toqui i segons on esté o segons el tractem pobret i segons com toqui li donem com amb tot. Això jo tinc l'experiència d'alguns projectes que he dirigit en Llatinoamèrica i era una cosa impressionant. Tu tenies nois, hi havia nois que començaven la seva escalada delictiva i ningú feia res. I començaven a trencar una cosa i ningú feia res, ningú feia res, l'atrac, ningú feia res. Fins que un bon dia feien una cosa i tot li caien del damunt, tot. Llavors, aquesta visió, a la meva opinió, que produeix una sensació esquizofrènica de la capacitat de resposta del sistema, em sembla que és molt perillosa. I per això jo insisteixo molt en la següent idea. Primer, i vosaltres teniu la resposta més que jo, hauríem de pensar quin percentatge de conflictes interns estan relacionats amb conflictes externs no resolts. Quin percentatge dels conflictes intrainstitucionals tenen una relació amb conflictes externs a la institució que no han estat adequadament resolts. Sigui en un sentit de conflicte en el sentit intrapersonal que veiem al principi, o del conflicte en el sentit social que veiem al principi, o del conflicte en el sentit relacional. Si ho pensem d'aquesta manera, el que vull assenyalar, i no tinc dades, ho reconec, això em va passar una vegada als Estats Units, en una conferència a Washington jo vaig dir que, com tothom sabem, el 80% de la informació que transmetim és de comunicació no verbal. I algú va aixecar la mà i em va dir, podria vostè assenyalar qui va fer l'estudi, on està publicat i com es va testejar, i jo no tenia ni idea. Jo havia escoltat que algú havia dit alguna vegada en alguna xerrada que era el 80%. Bueno, nosaltres els llatins som molt de más o menos, un poquito más para acá, un poquito más para allá, però ahí estamos. Bueno, no tinc dades, ho reconec, però tinc la sensació de que generar un sistema de resolució de conflictes aïllat en termes de la resolució de conflictes a través d'un mecanisme que es diu mediació per treballar els conflictes interns al sistema, si no és un context sistèmic de resposta per si mateix, no produirà resultats. Aquesta és la meva sensació. Hem de tenir, i això ho reclamaria des del punt de vista d'una discussió de justícia restauradora, hem de tenir una visió sistèmica. La visió sistèmica no vol dir que hem de fer tot a la vegada. No és una altra qüestió. El que vol dir és que hem de tenir una proposta omnicomprensiva de la resposta davant del tipus de conflicte normatiu. Perquè si jo tinc un sistema institucional que resol els conflictes interns
interns, amb mediació, amb cercles restauratius, ara ho veurem, amb diferents mecanismes, però després no tinc cap capacitat per generar una resolució del conflicte en termes del conflicte de la persona interna amb la persona externa, el conflicte del victimari amb la comunitat, el conflicte de... Si no tinc res d'això, llavors és esquizofrènic, produint una esquizofrènia, que és, si el conflicte el tinc dins de la presó, em posen un mediador, escolta'm, una cosa meravellosa. Ara, el meu conflicte amb la meva víctima, el conflicte amb el que jo vaig fer, ningú me'n diu com ho he de resoldre. I això és, ja ho veurem ara ràpidament, és contraproduent. Per què? Perquè si la mediació té èxit, produirà en aquesta persona un procés reflexiu. I aquest procés reflexiu no s'esgota en la resolució del conflicte que tinc dins de la institució. Però quan vulgui anar més enllà de la institució perquè hi ha un procés de responsabilització i de maduresa, no trobarà cap eina, cap mecanisme per treballar aquest segon nivell de restauració que és amb la víctima, que és amb l'altre, que és amb aquells que estan fora de la presó. Llavors, jo crec que és molt important pensar qualsevol intervenció d'una manera sistèmica. Si no ho pensem així, el que estarem és treballant aquí per produir efectes negatius allà. Què és el que penso llavors, ara sí, ja directament amb la mediació? Primera qüestió. Jo crec que no té cap sentit l'afirmació, ho diré d'aquesta manera, els anglosaxons tenen alguns d'ells la proposta de que el que hem de fer és substituir la justícia retributiva per la justícia restauradora. Els anglosaxons creuen que la justícia restaurativa té suficient capacitat per prendre el control de la resposta en els conflictes normatius i que per això podem abandonar la justícia retributiva. La meva experiència dirigint projectes a Llatinoamèrica és que, òbviament, som diferents. Que això funcionarà als països anglosaxons. Però pensar que en alguns països llatinoamericans podem desenvolupar un programa de justícia restaurativa i deixar de banda la justícia retributiva és un suïcidi. És realment un suïcidi. Abans ho parlaven. Jo, per exemple, tinc problemes com que la policia prengui de manera adequada les denúncies i identifiqui el victimari per poder treballar amb ell. Per què? I perquè el victimari treballa per al policia que està prenent la denúncia. Llavors, jo puc anar a tot un discurs de justícia restaurativa, anglosaxó, i de què bé, i què fantàstic, i què meravellós, però la realitat on vaig a treballar és molt diferent. Perquè la cultura és molt diferent i la cultura és una pauta realment important des del punt de vista del discurs de la justícia restaurativa. La cultura és un element clau per comprendre què sí funcionarà i què no funcionarà. I el que en alguns països de cultura anglosaxona funciona des del punt de vista de la justícia restaurativa, en països llatinoamericans és un desastre intentar fer-ho. L'exemple paradigmàtic, a la meva opinió, és Mèxic. Mèxic ja fa molts anys que té la mediació dins de les presons, però s'ha fet d'una manera puntual, amb massa... Ha entrat tot, i de fet, en comptes de preguntar-se què sí i què no, han començat a fer mediació amb tot, i això ha produït un descapçalament del concepte d'autoritat de la resposta davant del conflicte normatiu. Llavors, el que jo senyalo amb això és que hem d'anar amb compte, perquè la pregunta no és si mediació sí o mediació no, la pregunta és quan sí i quan no, davant de què sí i davant de què no. Llavors, per mi no té sentit pensar, afirmar que tots els conflictes han d'anar a la justícia restaurativa de la mateixa manera que mai va tenir sentit afirmar que tots els conflictes han d'anar a la justícia retributiva. Si era un error pensar que l'única resposta coherent del sistema era el procés judicial, per què no serà ara un error pensar que l'única resposta correcta és la mediació? És el mateix error. La clau és comprendre que no podem pensar primer en l'eina. Hem de pensar primer en allò que volem transformar, modificar o canviar, que és l'objecte per al que estem creant aquesta eina.
Llavors, si ho pensem d'aquesta manera, llavors, crec que la pregunta important és quins conflictes sí i quins conflictes no. La referència ha de ser el conflicte. Jo us he posat aquí 8 criteris. 8 criteris perquè em sembla que mereix la pena, que té sentit pensar abans de contestar si mediació sí o mediació no, pensar en aquests criteris. Són criteris que tenen a veure amb el conflicte. Tenen a veure amb com és el conflicte que vull treballar des del punt de vista d'una justícia restaurativa o des del punt de vista d'una mediació. Els criteris que us he posat, que em sembla que són importants, són, primer, ja ho he dit abans, quin és el paper de la normativitat? No podem treballar de la mateixa manera un conflicte normatiu que un conflicte no normatiu. Insisteixo, dins de les situacions, dins de la presó, dins de l'aula, tenim conflictes normatius i no normatius. I no podem treballar de la mateixa manera un que l'altre. Segona qüestió, qui són els actors del conflicte? No és el mateix un conflicte entre interns que un conflicte que inclogui el personal de la institució. No és el mateix. I no podem treballar de la mateixa manera el conflicte entre interns que el conflicte entre un intern i una persona o part o algun que treballa dins de la institució. Tercera, probablement aquests són una mica més de mapeig de conflictes. Quins tipus d'actors? No és el mateix un conflicte entre actors individuals, Juan i Pedro, que tenen un conflicte, que un conflicte entre actors col·lectius. Juan i la banda de Juan i Pere i la banda de Pere. No és el mateix. No és el mateix treballar un conflicte normatiu en un, on tinc dues persones que un conflicte normatiu on tinc dos grups de persones que treballen o que interactuen conflictivament a l'uníson, o que interactuen com un actor col·lectiu. Quatre, quina és la relació que és incompatible? Incompatible. No és el mateix que jo tingui un conflicte on la incompatibilitat es produeix perquè els objectius tenen a veure amb el que passa dins de la institució, que tingui que treballar un conflicte on la incompatibilitat té a veure amb el que passa fora de la institució. No és el mateix, perquè el conflicte va requerirà intervencions molt diferents. 5. Què és allò que volem aconseguir? Què és allò que volen aconseguir els actors? No és el mateix un conflicte on la discussió té a veure amb l'honor, amb el prestigi, amb la jerarquia, que un conflicte que té a veure amb qui té els diners o qui utilitza més una cosa. Els primers es diuen conflictes intangibles, els segons es diuen conflictes tangibles. I no es treballa de la mateixa manera la tangibilitat del conflicte que la intangibilitat del conflicte. 6. Hi ha una situació de violència? No es tracta i no s'intervé de la mateixa manera en un conflicte on hi ha violència que en un conflicte on no hi ha violència. Per cert, només un comentari de passada. Jo no comparteixo la idea de que la mera aparició de la violència inhibeix la utilització de mecanismes alternatius. Crec que això és un error. Posaré un exemple perquè s'entengui ràpidament. No és el mateix un cas on en una parella un dels cònjuges utilitza la violència davant de l'altre que el cas on a la parella tots dos es relacionen a través de la violència. El primer cas té un problema, però no per la violència. Per exemple, té un problema des del punt de vista de la mediació perquè la mediació requereix l'autonomia de la voluntat. I en el primer cas algú no té autonomia de la voluntat. Llavors tenim un problema per fer mediació. En el segon cas no és aquest el problema, perquè autonomia de la voluntat tenen tots dos. De fet, el problema és com aconseguim que es relacionin i es comuniquin d'una manera diferent que no sigui a través de la violència. I aquí la mediació ha tingut èxit en moltes parts del món. Llavors, el fet que hi hagi violència no descarta automàticament l'ús dels mecanismes restauratius o alternatius. No, depèn de com es produeix això. Per cert, si aquest és el cas, algú haurà d'explicar-li a Galtung que com ell pensa que violència hi ha en totes les relacions habides i per haver, llavors algú li haurà d'explicar al senyor Galtung que no podem fer res si pensem d'aquesta manera. Però bueno, jo no entraré ara a la discussió amb el tema de la noció de violència del senyor Galtung. Hi ha una simetria de poder entre els actors? No és el mateix la intervenció en un conflicte on un té un poder i l'altre no el té,
que el cas entre tots dos, en què tots dos tenen un poder similar. Per cert, és, des d'algun punt de vista, per dir una pauta, poder aquí no vol dir posició de jerarquia. De vegades jo puc tenir un conflicte on jo tinc una posició de jerarquia, però el que té el poder és l'altre. Pensar que la simetria de poder té a veure amb que jo sóc el professional del centre i ell és l'intern i que el poder la tinc jo perquè jeràrquicament jo ocupo un lloc, això és un error greu. El concepte de poder de la teoria del conflicte no té a veure amb la posició jeràrquica. Llavors, en les interaccions conflictives tindrem conflictes asimètrics i conflictes simètrics i no treballarem de la mateixa manera. I per últim, els que em coneixen saben que aquest és la meva debilitat, que és el tema de la immaduresa del conflicte. Hi ha conflictes que per alguna raó, per la seva estructura, són immadurs. És a dir, hi ha algun element que fa que la idea de resoldre el conflicte no tingui sentit. Per exemple, per posar-ho ràpidament, un tipus d'immaduresa es diu immaduresa actoral, que és quan en un divorci jo vull el gerró no perquè vulgui el gerró, sinó perquè sé que tu vols el gerró. Si algú o altre volgués el gerró, per mi seria indiferent. Però com sé que ets tu qui ho vol, llavors jo també ho vull. Això es diu immaduresa actoral, perquè la raó de la incompatibilitat no és l'objecte, la raó de la incompatibilitat és la persona que vol l'objecte. Llavors, moltes vegades la immaduresa és un element que fa difícil la intervenció des del punt de vista del procés de mediació i necessitem treballar per resoldre això amb altres eines. Per anar acabant. Una vegada construïm els conflictes, la tipologia de conflictes que tenim i que volem i que tenim per treballar, podem començar a contestar les preguntes que a mi em sembla que són claus. Què són? Segons el tipus de conflictes, primer, quins casos treballarem? De tots aquests, jo he agafat aquests 8 criteris, però podem pensar d'altres criteris per comprendre millor. Bueno, quins agafarem? I per què? Per què vull treballar amb conflictes amb actors individuals i no amb actors col·lectius? Primera qüestió. Segona, quina metodologia utilitzaré? Posaré un exemple rapidíssim. La mediació com una eina de resolució de conflictes entre actors individuals té un alt percentatge d'èxit. Quan els actors són col·lectius, la cosa es complica massa. Perquè la mediació com a eina té molt a veure amb una interacció comunicacional bidireccional. Llavors, o acaba liderant a l'actor col·lectiu una persona, o la idea d'una comunicació multidireccional és molt complicada damunt d'una taula de mediació. Per això la justícia restaurativa va inventar una cosa diferent, que es diu cercle restauratiu, que no és el mateix que els cercles que hi haurà unes jornades ara aquí. No, no és el mateix, però la idea és una eina de treball multidireccional, on jo puc treballar simultàniament en la intervenció en una pluralitat de persones individuals que conformen una pluralitat d'actors col·lectius. Llavors, si jo decideixo treballar amb aquest tipus de casos, llavors hauré de buscar una eina diferent, perquè la mediació té problemes, i ja està demostrat que té problemes, per treballar amb aquesta tipologia de conflictes. Una vegada jo tinc això, em puc preguntar qui farà la intervenció en aquesta metodologia. Ara té sentit la pregunta de si la mediació l'han de fer els interns o l'ha de fer el professional. Però clar, la resposta dirà depèn del tipus de conflicte. Si jo tinc un conflicte amb una forta simetria de poder, bueno, depèn. No sé si té sentit que la facin els propis interns. Fixeu-vos en una cosa, la gran crítica als Estats Units a la mediació és que és una... La mediació el que fa és protegir l'estat quo. És a dir, el que fa la mediació i una concepció del mediador neutral és que el mediador, com no s'implica, no vaya a ser que vulneri la neutralitat, els que no creiem que això existeixi no tenim aquest problema, però no importa, ara no discutiré això, però com no vaya a ser que jo vulneri la neutralitat, si en una mediació hi ha una forta simetria de poder, el mediador no pot corregir-la. Llavors, si posem mediació i el mediador és un intern i hi ha una forta simetria de poder, llavors estem generant un sistema que jo diria, seguint a Kaplow, que és una coalició revolucionària, o sigui, que farà petar el sistema. Llavors, és probable que posant aquests tipus d'intervencions, un professional que
tingui cert nivell d'autoritat permeti corregir la simetria de poder entre els interns. I això serà capacitar aquest personatge perquè pugui utilitzar aquest poder d'una manera adequada en la seva intervenció. Però això depèn del tipus de casos. Pensar la discussió en abstracte de qui ha de fer la mediació, si els externs o els interns, o si la mediació l'han de fer els interns o els professionals, en abstracte no té cap sentit. Perquè això depèn del tipus de conflicte que volem treballar. I pels casos que treballem des de la mediació, suposem que hem decidit aquest tipus de casos, treballarem en mediació. Primera, apareix el que jo els deia, la pregunta de qui farà aquestes mediacions, i això depèn del tipus de conflicte, i el que és més important, quin model de mediació utilitzarem per intervenir. Vostès saben, jo he tingut l'oportunitat de publicar diferents coses respecte d'això, que avui al món hi ha com a 6 models de mediació que pretenen ser el model de mediació. Jo he intentat defensar que dels 6 a mi em sembla que hi ha 3 i punto pelota. 3. Que són el model basat en l'acord, el model transformatiu i el model del compromís de Meyer. Que són 3 models perquè busquen coses diferents. El model basat en l'acord busca aconseguir l'acord entre les parts, el transformatiu vol transformar la manera en què es relacionen i el de Meyer vol que les parts tinguin l'oportunitat d'expressar amb veu autèntica allò que pensen. Llavors, busquen coses diferents. I aquí comença el que s'ha donat, el que es diu model situacional. Què és un model situacional? És aquell que diu, depenent del tipus de conflicte, utilitzaré una metodologia o una altra metodologia. Si jo tinc una relació entre dos interns que tenen poques possibilitats de continuar la seva relació, es diu que el càlcul d'interdependència futura és baix, llavors té molt sentit l'acord. Perquè és, si no en te vedo piu, felice morte. O sigui que resolguem aquí la qüestió i ja està. Ara, si jo tinc dos interns, una parella, per exemple, per dir-ho d'una altra manera, no és el mateix intervenir en un divorci on no hi ha res per al futur de tots dos, i llavors aconseguir l'acord perquè cadascú pugui començar la seva vida és l'objectiu interessant, i la mediació basada en l'acord és un mecanisme interessant, que tinguin fills menors d'edat. Perquè si tenen fills menors d'edat, el càlcul d'interdependència futura és alt. Llavors jo necessito no un acord, necessito transformar la relació, perquè l'acord d'avui no és un acord interessant per demà. Llavors hauré de treballar una altra qüestió. Però tornem, la pregunta no està en si mediació transformativa o mediació basada en l'acord. Jo he tingut l'oportunitat últimament de discutir això amb Folger i a part de que cada vegada és més estricta en el tema transformatiu, tu, que és que no es pot fer res en una mediació, a part d'això, jo crec que ell està pensant en un tipus de casos, en un tipus de conflicte, però no se n'adona de la diversitat de conflictes que tenim. Llavors, una vegada més la pregunta, la resposta no està en la mediació, està en el tipus de conflicte. I per anar acabant, quins riscos tenim si no prenem en consideració una visió omnicomprensiva de tot això? Bueno, per mi, assenyalo aquests 5 riscos. Primer, el que jo diria el risc de la intranscendència, que vol dir que acabem intervenint i fent mediació en tonteries, en les cosetes més trivials que podem trobar, no sigui que passi alguna cosa. Llavors, la por de no comprendre aquesta visió omnicomprensiva fa que, per no ficar la pota, ens dediquem a intervenir en mediació en els conflictes més trivials que trobem. Llavors, això converteix el programa en un programa intranscendent. Aquest crec que és un risc que jo he viscut en diferents llocs. Primera possibilitat. El segon és el risc de la manca de centralitat. I és que, com la resposta ja no té a veure amb, com no tenim una visió omnicomprensiva, el que ens ocorreix és que ja no som determinants des del punt de vista de què hem de fer davant d'un conflicte normatiu. Ja el que passa és que els determinants són altres, però no nosaltres, com professionals que hem de prendre la decisió de quina és la millor resposta davant d'aquest conflicte normatiu. Llavors hem perdut la centralitat de ser els professionals, els operadors, capaços de comprendre el conflicte i prendre la decisió de quina és la millor resposta davant d'aquest tipus de conflicte. Tenim el risc de l'omissió. Quants conflictes que podrien tenir èxit des del punt de vista de la mediació o des del punt de vista del treball d'altres eines acaben sense cap tipus de resposta o una resposta purament retributiva?
tot perquè no hem pogut veure l'abast de la possibilitat de la nostra intervenció. Si no som capaços de fixar els límits, el que ens passarà és que deixarem passar moltes oportunitats on podríem haver estat determinants en la intervenció per canviar la vida de moltes persones. Però el que produïm és aquesta por d'intervenir, o ho fem per tot i tenim un problema, o no fem pràcticament res i comencem a deixar que casos importants on podríem fer coses importants ens passin per damunt. El risc de la manca de coherència, que això em sembla que és molt important. La manca de coherència és que depèn de qui prengui la decisió hi ha mediació, i depèn en el mateix tipus de conflicte de qui prengui la decisió no hi ha mediació. I això em sembla molt perillós, inclús quan es replica dins de la mateixa institució. Perquè el problema ja no serà que es produeixi en diferents institucions. És que dins de la mateixa institució, per alguns tipus de conflictes tenim mediació i per conflictes que són de la mateixa característica no tenim mediació. Llavors, això, la pregunta interessant és, bueno, i per què? Qui pren aquesta decisió? La justificació hauria d'estar referida als criteris, com aquests, o altres criteris que he parlat abans. I per últim, un risc que em sembla molt perillós, el risc dels processos d'escalada. Jo he tingut l'oportunitat de treballar amb temes d'escalada perquè és un tema que m'apassiona, i només assenyalaré ràpidament una qüestió. Una mediació que es fa malament en un conflicte equivocat té altes probabilitats de produir escalada. I això vol dir que el que passa a Mèxic, que dins de les presons començarem a tenir a mig i llarg termini respostes violentes, cada vegada més violentes, entre els actors i entre les persones que estan dins de les institucions. Hem de fer això d'una manera coherent, i hem de fer això sabent que la mediació té molt a oferir, però hem de saber quan, per què i què estem buscant. Perquè si ho fem en termes de mediació sí i mediació no, a la meva experiència això produeix processos d'escalada, que són la mateixa escalada que va produir la idea de que en última instància l'única solució era el procés judicial. Jo sempre poso el mateix exemple. Si jo vaig a un metge i a un hospital i dic, mira, tinc un càncer, cirurgia, escolti'm, alguna cosa diferent haurem de fer. Diferents problemes requereixen diferents metodologies. Quan tu no respectes aquesta relació, el que produeixes és frustració. I la frustració produeix augment de la intensitat i escalada. Llavors, jo l'únic que vull assenyalar és que correm aquest risc si la resposta no és una resposta d'un projecte que prengui en consideració per quin tipus de conflicte ho fem i què estem buscant en aquest tipus de conflicte. I per últim, només una qüestió ràpida. A la meva opinió, la formació és una qüestió clau. Jo sé que alguns ja em coneixen i sempre dic el mateix, però estic convençut d'això. Malauradament, no sé per què estranya raó, la gent pensa que hi ha un dret natural a ser mediador. No sé per què. No sé d'on ha sortit això. Si jo anés a la universitat i digués, escolti'm, jo vull ser cirurgià, jo vull ser metge, però és que jo vull ser metge i no em donen i faig un enrenou perquè no em deixen ser metge, ningú entendria això. Bueno, això ha passat amb la mediació. Per alguna estranya raó, la gent pensa que ser mediador és un dret natural i que només hem d'exigir ser mediadors. I això em sembla terrible, terrible. Jo dic això, la McDonaldització del procés de mediació, que és que tothom és mediador, tothom... Clar, després començar a tenir els problemes que tenim a Espanya, que per cert no són nous, perquè la resta del món ja fa 20-30 anys que van passar, que és que quan els mediadors volen posicionar-se i reclamar la seva posició com a mediadors, la gent no els creu. Per què? Si us heu regalat, si us han donat el títol. Per què? Ningú paga més car una hamburguesa en un McDonald's, encara que sigui molt bona. Perquè és un McDonald's. I si és un McDonald's, ha de ser barata. És irrellevant si és bona o no. Ha de ser barata. Doncs, si pensem que el títol de mediador es regala, llavors no podem després reclamar que se'ns ha de tenir en consideració i se'ns ha de pagar pel que fem. Perquè això és la McDonaldització d'aquest tipus de processos. Llavors, jo insisteixo en un tema que em sembla que és fonamental. Mediador no és el que es posa enmig. No és això, no és aquesta la definició.
Ser mediador és un procés complex, difícil, que s'ha de fer amb un treball realment tècnic i professional. I crec sincerament que no tots estem en condicions de ser mediadors. Jo he tingut l'oportunitat ara de dirigir un projecte de justícia juvenil i el primer que hem fet és un psicotècnic, perquè fer de mediador entre una víctima i un victimari, on el victimari, a més, és un adolescent, s'ha de tenir una capacitat mental per a aquesta intervenció que no tots la tenen. De la mateixa manera que no tots tenen les capacitats per ser metge. Si a mi em fa por la sang, jo no puc ser cirurgià. Hi ha mediadors, malauradament al món, que tu els veus i dius, escolta, no pot ser que aquest sigui mediador. Però com deia Jean-Paul Lederach, la mediació és una manera de comprendre la vida. Llavors hi ha gent que no pot treballar com a mediador. Llavors, crec sincerament que qualsevol projecte, més enllà de discutir sobre quan sí i quan no, té una discussió molt important. I és qui està preparat per ser-ho i qui no. I com ens assegurarem que al finalitzar el procés de formació arribin els que han d'arribar. Si això es fa com a tranquera abierta, com diuen a l'Argentina, si això es fa, vamos, que som miles, això no funciona. No funcionarà. Perquè no hi ha cosa més dramàtica que prometre una mediació per acabar tenint davant un mediador que és absoluta i totalment incompetent. Això, si hi ha una cosa que produeix escalada, és això. Moltes gràcies.